La Cambra de Comerç de Reus s'ha volgut sumar a l'any Xavier Amorós, enguany que fa 100 anys del seu naixement i ho ha fet amb poemes, música, vi i dolços. L'encarregada d'obrir l'acte ha estat l'actriu Helena Tarragó, amb un recital de lectura de l'obra Amorós, Enyoro la terra, el Pradell de sempre, acompanyada pel cantautor Fito Luri. També ha posat la seva veu al cantant Ariel Santamaria, que ha interpretat dues peces. Tot plegat amb un maridatge de tas de vins i delicadeses de Pradell de la Terra, Saixeta, al municipi d'on era el pare i avi del poeta i que sempre va sentir tan seu. De fet, serà allà on es farà l'acte de cloenda d'aquest any amorós cap a l'octubre. En Xavier Amorós és una persona molt estimada al municipi de Pradell de la Teixeta, ja que té uns vincles molt forts perquè ve d'herència del seu avi i el seu pare eren del municipi de Pradell. Llavors, com a persona, una persona molt entranyable, molt estimada pel nostre municipi i arrel d'això el van fer fill adoptiu del municipi de Pradell. Després tenim un centre de lectura que porta el seu nom.